Quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Trobarem a cada poble l'ingredient tradicional, compartim aquestes festes amb els dolços de Nadal. Arrop i talladetes i coquetes de sagí, pilotes ensucrades, coques fines i arnadí, pastissers de moniato, neules, casques i bunyols, confitxo, peladilles, rosegons o carquinyols. La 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 la. La mare sempre ho deia, sempre ho anava dient, els dolços donen vida i reviscolen a la gent. Escoltant les nostres dites i seguint les tradicions, recordem que en esta vida a ningú li amarga un dolç. Tenim figues albardades,